Hola, bon dia, bon dia. Arribem una miqueta cavalcats de temps. Hola, bon dia, senyor president del Consell d'Administració. Bon dia. De fer unes accions. Unes accions d'aquí. Bon dia, sóc el gerent, sóc Oriol Pi i Alsina, gerent del Consell d'Administració del Gran Capital. Estem aquí reunits per ampliar les nostres accions, augmentar el nostre capital i per fer aquestes accions augmentin de valor hem d'anar fent diferents accions. És que no... Clar, deuen dir, aquest... qui ho assegura que és la pedra d'en Descartes, això? I diran, no, tant si ho és com si no ho és, augmentem de valor la pedra. Com a mínim faci una mica de soroll. Ja m'hi tornarem. Després hi tornarem. Recorda el que has posat. És fantàstic sortir de casa amb un rasclet. Vas molt ample a l'autobús, al metro. És fantàstic. Vas com sol al mig de la ciutat. La mandíbula de l'home prehistòric. Uns 400.000 anys. La mandíbula de Heidegger. Alguns diuen, home, i per què no la mandíbula de Banyoles? Vaja. Ho he fet expressament. Ho he fet expressament per fer aquest homenatge a l'accionista principal, en Bigas Luna, amb aquest sketch, que és el primer sketch que es va enregistrar cinematogràficament a la història del cinema. El regador regat. Molt bé. El material. Aquest sí que rega bé.